Hola a tots i a totes i benvinguts a aquesta primera sessió dels diàlegs de Sant Jordi, que com ja sabeu organitza Biblioteques de Barcelona i que enguany són tres jornades on es podrà parlar, o sigui, tindreu diàlegs entre diferents escriptors i escriptores, això avui, demà i demà passat. Llavors, aquí tenim a la Blanca Llum Vidal i a l'Agustín Fernández Mayo. Després podreu sentir el, perdó si no el pronuncio correctament, Màxim Osipov i a la Marta Rebón. I després tindreu a la Eva Baltasar, la Marta Carnicero i la Laura Agost, que conversaran amb la Pilar Argudo. No? Per tant, això, tres jornades de diàlegs per aprofundir una miqueta en els llibres i donar doncs, això, no? Aquesta oportunitat que ens donen les Biblioteques de Barcelona en col·laboració doncs, també del CCCB i d'aquest espai tan maco. I res, jo ara us presentaré una miqueta aquí els dos autors, que probablement també ja els coneixeu, i parlarem una miqueta dels seus llibres, i sobretot deixarem que ells xerrin. Que ells xerrin, que a més són els que han creat aquestes dues meravelles i que en sabran molt més del que probablement nosaltres podem dir quan els llegim. La Blanca Llum Vidal és escriptora, poeta, filòloga, treballadora social. Has traduït, has fet traducció, has editat poesia, narrativa, o sigui, realment tens un ventall molt gran en el món de la literatura. Caòtic. Caòtic. Bé, bé, bé. Sí, bé, heterodox, diguéssim. Sí. Està bé, eclèctic, no? I híbrid. Aquest concepte d'híbrid que probablement sortirà, perquè l'Agustín Fernández Mayo també treballa una miqueta amb aquest tema de la hibridació. No sé si presentar-te en castellano o seguir en català, però clar, o sigui, també és un autor que ha fet moltíssimes coses. Probablement molts el vam conèixer amb el Nocilla Dream, el Nocilla Experience i el Nocilla Lab. Va guanyar el Seix Barral amb la trilogia de la guerra. Té producció artística això, que o sigui, treballa molt amb la hibridació, o sigui, no? amb diferents formats i diferents llenguatges, i això també és una cosa que es veu en aquest llibre. I de fet, és això, la Blanca Llum Vidal ens parla de, bueno, ens parlarà d'aquesta, La princesa sou vos. Ah, el teniu allà, mira que bé, oi, ja pues, no fa falta que ensenyi aquests. No, i l'Agustín de El libro de todos los amores. Clar, tu els veus i dius, i què tindran a veure aquests dos llibres? Doncs entenen. Per una banda, el de La princesa sou vos és, podríem dir, una novel·la epistolar. Jo els presentaré, després deixaré que em portin la contrària. És una novel·la epistolar que té un to, diguem-ne, sí, del segle d'or, del segle medievalesc fins i tot, i que reflexiona i treballa tota una sèrie d'elements del concepte de l'amor. I ja no només de l'amor, sinó que també hi ha tota una cosa molt sensorial, molt tàctil, molt, no? O sigui, de tota una sèrie d'emocions que també apareixen per allà i que tenen a veure amb l'amor i que a vegades, doncs, no... Ara potser a vegades ens les callem més, no? I el llibre de l'Agustín, que és El libro de todos los amores, com diu el títol, no sé si surten tots, però Déu-n'hi-do, perquè també és un llibre que, clar, o sigui, en el concepte de les epístoles tenim aquesta idea fragmentària i en el seu també hi ha aquest punt fragmentari perquè teniu una sèrie de petits assajos on, diguem-ne, no sé si dir catalogar diferents amors, no?, que dialoguen també amb els conceptes de l'amor que tenim a vegades molt tancat. Hi ha petits diàlegs, també. Després hi ha narració. O sigui, teniu... És un híbrid molt interessant, que és això que també parla de l'amor. I clar, jo no sé si primer preguntar-vos per el format que heu escollit o per què aquest tema. No sé, per on preferiu començar? Potser pel format? Vinga, va. Per què heu escollit aquest format? O sigui, què us ha portat a parlar d'aquest tema a través d'aquest sí, format, perdó per la redundància. Bé, bona tarda a tothom. Gràcies per la presentació i gràcies a tots per ser aquí. Format i tema. Val, bueno, aviam, això potser
potser de començar dient que em va agafar un atac de banyes, increïble, perquè jo, clar, llegia aquells epistolaris antics, o tant és, no tan antics, és a dir, els epistolaris de fa 50 anys. De fet, potser el referent més immediat era el que s'escrivia en la Ingeborg Bachmann i el Paul Celan, no?, que és la cosa més tortuosa i apassionada del món, i vaig pensar, per favor, jo vull escriure cartes, és a dir, evidentment que no escriuré mai cartes d'aquesta categoria, però vaig pensar, o sigui, m'encanta aquest format, m'encanta el joc, sobretot amb els possessius, per exemple, no?, aquella cosa de les cartes antigues que signaven vostra, tota vostra, que això també ho apuntaves una mica, no?, són tot de reflexions en relació al desig, a l'amor, a la sexualitat, que d'entrada ja estem en una altra pantalla, ja no toquen, però jo diria que pot ser bastant revolucionari dir-li a algú soc tota vostra, i m'agradava molt això. I el format carta doncs era molt, no?, molt adequat, doncs, per fer aquest vot cap a un altre lloc, no? Bueno, pues antes de nada, gracias por la Inés, por la presentación, y es un gusto estar aquí con Blanca, que no nos conocíamos personalmente. Pero bueno, una ocasión fantástica, y por supuesto a Bibliotecas de Barcelona por la invitación. ¿Por qué el formato? Bueno, en mi caso, por sintetizarlo mucho, porque claro, el amor es algo tan amplio que siempre parece que terminas haciendo el ridículo si hablas del amor, o sea, es muy es como salir en la televisión, siempre quedas mal, ¿no? Pues hablar del amor siempre parece que quedas mal. Entonces, llevaba mucho tiempo pensando en que en todas mis personas, tanto poemarios como novelas o ensayos, siempre hablaba del amor, pero de una forma tangencial, ¿no? Y no sabía cómo hablar del amor de verdad, con mayúsculas, uh-huh, o con minúsculas, pero como tema general. Y fue en una ocasión, hace no muchos años, en 2018, viendo los dibujos del botánico Tadeo Jaén, que en el año 1750 y pico hizo sobre la paleta de colores. Vale. Antes todos hablábamos de biología, bueno, en este caso era botánica. Lo que hacía este hombre. Entonces, este hombre es muy interesante porque, digamos, como la ciencia ayuda en este caso al arte, tenían que definir colores para definir flores y plantas. Entonces, la paleta de colores era de 200 y pico catalogados en el planeta, y de repente pasó a 2000. ¿Por qué? Porque esta persona se dedicó a catalogar lo que hoy llamaríamos un Pantone, aunque Pantone es una marca comercial, en verdad, de color. Entonces, viendo las fotografías que hay de esos Pantone, me pareció increíble, me pareció divino, y de repente pensé, ya está, yo lo que de verdad quiero hacer es un Pantone, uh-huh, no de colores, sino del amor. ¿Y cómo hago yo ahora esto? Pero de repente se puso la cabeza en modo poesía, en modo poeta, como decía Joan Brossa, ¿no? Estás en modo poeta 24 horas de repente, y empecé a ver amores en todas partes, microamores, en esta gota que hay aquí, en un chicle, en un pelo, en una transacción económica, en el capitalismo, o sea, porque se tratan mucha clase de amores, pero que son microamores, algo personal, algo muy doméstico, pero que, bueno, la verdad es que digamos que esta parte un tanto fragmentada, como tú le has llamado, en parte viene de ahí, es como hacer un Pantone, uh-huh, o una paleta de colores, pero paleta de amores, ¿no? Bueno, claro, ahora... Que en este caso son como cartas, decíamos el género epistolar, en este caso eran cartas a mí mismo, ¿no? O a alguien que no existía, pero también tiene esa parte, algo epistolar también, ¿no? Pues potser és interessant també el lligam en aquest sentit, sí, perquè estos són... És un llibre de cartes unidireccionals, no? És a dir, no hi ha destinatari, per tant, al final, potser sí que en algun moment hi ha la pregunta a qui està escrivint aquesta dona, si està... Sí, però bueno, també és unidireccional. Aquí tenim una germana. Sí, no, de fet, clar, o sigui, en el teu cas sí que és això, no? O sigui, és un jo femení, no? que escriu a un tu. Sí, sí, ben masculí, ja ho pots masculí, dir. És que ara sembla que no es pugui masculí, dir això, eh? No, i és que em sembla molt interessant, i ara, o sigui, clar... Primer de tot, hi ha un... En aquest jo, no? Perquè és un jo molt jo, hi ha una exploració, un deixar...
on deixar sortir tota una sèrie d'això, no? Surt l'enveja, surt... No? És com si l'Agustí hagués fet això, no? O sigui, aquests microamors, no? que hi ha intimitat i alhora també hi ha aquest món social, aquest capitalisme, tot aquest amor que pots trobar també a altres esferes que van més enllà de l'íntim, no? I en el teu cas hi ha hagut també una, o sigui, com un al revés, no? O sigui, és quasi com cap a dins i n'agafen totes les altres esferes que cauen de l'amor, no? L'enveja, ja el desig, ja, i aquest, no? O sigui, aquest és que no em respons i jo et segueixo i insisteixo, hi ha fins i tot alguna cosa obsessiva. I alhora també hi ha com un, bueno, i què, no? Que també és interessant. I clar, lo del tema d'això que has dit, de lo de, sí, és una dona parlant a un home, és que em va fer molta gràcia perquè hi ha un moment en el llibre de l'Agustín que es parla, m'ho he hagut d'apuntar perquè no, hi ha un moment que es parla de la possibilitat de que els sexes s'intercanviïn en una conversa. I em va semblar, dic, no pot ser que hi hagi, o sigui, d'una forma tan subtil una cosa que estigui aquí també lligada, no? I clar, jo crec que és un tema interessant en el sentit de jugar amb aquestes identitats, no? Que jugueu els dos des de llocs molt diferents, però que hi són, no? I potser és una cosa que ara és necessari també poder explorar i parlar-ne des d'un altre lloc. No sé si anàveu per aquí o és una cosa que jo m'he sacat aquí de la xistera, no? Però... No te l'has sacat de la xistera. És bastant evident, per exemple, en el cas de la princesa, és, en primer lloc, és, el format és una dona, és a dir, és una dona que està escrivint a un home, i a mi és que quasi em fa gràcia, és que ja hem arribat en aquest nivell, saps? Perquè, clar, és a dir, ja sembla que el mood és un altre, no? Llavors és, d'entrada, un context absolutament heterosexual, tot i que a mi, o sigui, crec que l'amor... Aquestes etiquetes, si de cas les que els hi posa ell, són bastant més interessants, no? Però totes aquestes etiquetes del prefix se'm fan molta mandra sempre, però és veritat, és una dona que escriu a un home. Que és curiós que hi hagi un punt d'irreverència en això, no? Però hi ha, en algun moment hi ha un intercanvi perquè de fet la princesa és ell, no? És a dir, ella amb una carta al principi li diu: la princesa sou vos. Ell és una gran princesa, és a dir, és una persona molt masculina i té un caràcter, doncs, que a mesura que el vas, no?, que van passant les cartes, es va construint un caràcter més que un cos, no es veu gaire com és físicament, no se sap gaire, però sí que es va apareixent un caràcter d'una masculinitat per una banda molt forta i fins i tot un punt elitista i per l'altra profundament vulnerable. És un tio que en el fons necessita molta ajuda. Ella li diu en un moment: sé que aquest paternalisme el suportareu amb prou feines, però sí, és un tio que en el fons és molt vulnerable. Però arriba un moment que ella també li diu: la princesa sou vos, però jo també ho sé ser, la princesa, no? I sí que és veritat que hi ha una mica al final de cosa fluida, és a dir, tot el món... queer segurament batega també d'alguna manera, però no és l'impuls immediat, no? com potser sí que ho era més en un altre llibre que vaig escriure abans, que es diu Aquest amor que no és u. Doncs, sí. Ja, bueno, sí, és que és un poc la idea, en realitat el que has citado tu, que tu ara també cites que hi ha al final, que parece que hi ha un transfer, no? de un sexo al otro, de una identificación. Yo en mi caso, en realidad fue un recurso literario que apareció en el momento, porque hay que decir que es una novela lo que yo he escrito, ¿no? Porque claro, puede parecer también que es un ensayo, no, esto es novela en tanto hay una trama, dos personas que van a Venecia a fecha de hoy y asisten a supuestamente el fin del mundo, etc. Entonces, de repente, fue algo que apareció de repente, porque yo cuando hablo mucho con mi mujer, de la cual estoy muy enamorado, ¿no? Entonces, en el sentido clásico del término, hay un momento, sí, y además estoy feliz de estar enamorado y de poder decirlo. Entonces hay un momento siempre en que me doy cuenta de que los sexos, ya no sé bien qué sexo tiene cada uno, de tanto hablar. Bueno, esto es una cuestión imaginativa mía, pero de repente pensé si podría ocurrir en realidad dentro de una narración. Porque hay un momento en el que se dice algo así como, hablaron e intercambiaron tantas cosas que intercambiaron también sus sexos. ¿Por qué no se va a intercambiar? ¿Se podría intercambiar el sexo? ¿Por qué no? Entonces, en parte es un recurso literario, pero en parte tiene algo de verdad por mi propia experiencia.
Y luego, como segunda cosa, hay en uno de los microensayos del amor, de estos del Pantone, que está trufado con diálogos y otras cosas, hay un momento en el que se habla de, si no recuerdo mal, del concepto de la abundancia y del concepto de la precariedad. Uh-huh. Que está ya en la Biblia, ¿no? Ganarás el pan con el sudor de tu frente, ya diciendo, bueno, los recursos son limitados y vas a tener que ganarlos. Esto se entronca de ahí en ese microensayo con la idea de la computación cuántica en realidad. O sea, la idea de que un computador funciona con ceros y unos. O sea, es una cosa precaria, o es cero o es uno, pero la computación cuántica lo que nos dice es que puede haber todos los infinitos números que hay entre el cero y el uno, como cualquier persona que estudie matemáticas sabe. Hay también un computador cuántico puede funcionar con esos infinitos dígitos que hay entre el cero y el uno. Es decir, 0,001, 0,0001, 0,002, todos, ¿no? Bien, esa especie de economía de la abundancia de la computación se puede entroncar con la economía de la abundancia de las nuevas clases de sexualidad, que ya no es solo binario, masculino y femenino, sino que hay todo un abanico entre el cero y el uno, ¿no? Es decir, que en mi caso viene por dos lugares. Quizá me he enrollado mucho, lo siento. No, ahora. Que también viene por esta parte más, si quieres, más intelectualizada, uh-huh. pero que para mí es poética, porque economía, sexo y computación cuántica, yo veo un hilo poético bello. Bastante bello ahí, sí. ¿No? En este caso. Sí. No, bueno, els dos llibres respiren un concepte molt poètic de diferent manera, però hi ha una poesia, hi ha una feina de llenguatge molt interessant, molt, molt interessant. Clar, per exemple, encontré algo... Perdón, voy cambiando. Claro, en estos pequeños ensayos, imaginaos a nivel visual, ¿no? O sea, tenéis un texto que a veces es más largo que otros, que és aquest petit assaig, ¿no? Que després ja descobrirem qui ho està escrivint i com ho està escrivint. I quan acaba aquest assaig hi ha un parèntesi i em sembla meravellós perquè és quasi com... O sigui, m'ha recordat a les seves cartes, no? Per què? Doncs perquè és... No? O sigui, de cop i volta t'ha fet tota aquesta reflexió que a vegades t'està parlant de quàntica, d'economia, i llavors ho entronca amb l'amor i et posa entre parèntesis. Amor, olvido. Amor, naranja. Amor, no? I és una cosa que... és com molt rodó. Llavors tens uns diàlegs que són molt curtets, que és ella i ell, que també, no? O sigui, que dialoguen i tenen moments molt al·legòrics, molt, molt poètics. I llavors, clar, no sé per què, d'una forma molt, molt diferent, però em recordava aquests finals teus, no? De les cartes que, a més, van variant. Mm. No? O sigui, i llavors era això, no? O sigui, era quasi com una sensació de que en cada carta i a cada assaig hi havia una forma d'això, no? De com resumir, entre cometes, aquesta reflexió prèvia. Ja, no sé a on estoy yendo, perdón, però és que era una cosa que m'ha semblat molt interessant. Per què? Doncs perquè en els dos llibres treballeu molt amb el llenguatge. Tu, per exemple, clar, el tema de les majúscules. Que ara sí que voy por diferentes, o sigui, perquè tu no ho fas, però ella, per exemple, tens una carta on hi ha paraules que de cop i volta apareixen en majúscules. Sí, sí, hi ha moltes majúscules en aquest llibre i és una cosa que curiosament no vaig decidir d'entrada. Bueno, és que jo d'entrada no decideixo res quan escric, és a dir, no tinc projectes. Jo començo i després sóc molt lenta i després dic, bueno, potser sí que està passant alguna cosa, no? I després dic, bueno, això són cartes, aquí hi ha majúscules, i llavors penso, no? M'intento separar una mica de mi, si es pot, però crec que sí. En definitiva, és que hi ha molta majúscula, és veritat, sobretot són substantius amb majúscules, no, diria que no hi ha pràcticament cap verb, potser n'hi ha algun, però no. I què passa amb les majúscules? Doncs que de cop apareixen tot de conceptes amb majúscula, no? La raó, l'ànima, l'esperit, no? Les idees, el pensament, tot això que, no? que la història del pensament ens ha llegat amb majúscula perquè és d'una transcendència que tots sabem i que... Jo personalment no tinc ganes de contradir, són coses importants, però al mateix costat, al mateix nivell, crec que hi ha tot de coses de la vida quotidiana i de la vida dita, petita, com
les magranes, les cadires, les calces, els llibres, l'aigua, és igual, tot això, doncs que és igual d'important, no? Per estar al mateix nivell existencial i material, diria jo, no? I de cop i volta, doncs allà hi ha, doncs sí, l'ànima, i després al cap d'una estona hi ha una cullera en majúscula, perquè em semblava important, doncs, posar-ho en el mateix nivell. També és un reflex, jo diria, perquè per una banda hi ha aquesta llengua, no?, que aboca cap a un passat i que per tant, doncs, a vegades és un punt medievalitzat, apareixen fins i tot alguns trobadors, però no és un ambient elitista, no ho és una gran pallassada en el fons. Sí, vull dir, és una gran pallassada, és una dona que sí que està molt enamorada, però bàsicament el que té és una xerrera compulsiva i té moltes ganes de parlar de qualsevol cosa que li passa pel cap. I llavors aquest ús de les majúscules potser gràficament ajudava a dir això. Bueno, molt bé, la carn vol carn, però la cullera, doncs, és molt necessària, no? Si no, clar, en el cas de l'Agustín, clar, la sensació és que aquests destacats són diferents, però també hi són, sobretot amb els diàlegs. Hi ha alguna cosa en aquests diàlegs que transmet un tipus de comunicació que, no sé, o sigui, tenen una profunditat i alhora una proximitat que és molt peculiar. ¿Puedes acercarme? Sí. Porque esto es mejor. Uy, perdón. Bueno, sí. Era para... No, pero quizás para... Es que entronca con cosas... Por ejemplo, los diálogos a los que Inés está refiriendo son tan sencillos como esto. Él le dijo, ¿de dónde viene toda esa lesión del paisaje? Ella le dijo, de los cuerpos sin pasión, que también son paisaje. Otro. Él le dijo, el primer beso que nos dimos quemó por completo nuestras lenguas, sin embargo, aún arden ellas. Ella respondió, paradójica perfección de los cuerpos que se encuentran. Por ejemplo, bueno, en este plan, ¿no? Quiero decir que esto, de repente, oyéndoos hablar, claro, me doy cuenta de que tiene algo también muy de, muy de epistolar y un tanto arcaizante también. Sí. Es él dijo, ella dijo. Uh-huh. De hecho, en algunos medios, cuando me entrevistaron sobre, bueno, dice, la promoción, me dijeron, bueno, si incluso todo el libro tiene un aire bíblico, como un tono bíblico. Es bíblico. Bíblico, yo he leído 20 páginas, pero me da una sensación bíblica. Bíblico, claro, efectivamente, ¿no? Bueno, aquí te trata del fin, del supuesto fin del mundo hoy día. Entonces, claro, tiene, de alguna manera, fue un tono que me salió sin pensarlo, ¿no? Pero me salió así, algo de sentencioso de vez en cuando, ¿no? Y sí que tiene algo de epistolar, de una persona que le escribe a otra. Él le dijo, ya le dijo, porque son diálogos muy, muy contundentes, muy... muy definitivos y un tanto arcaizantes, ¿no? La gente no habla así, yo no hablo así ni con mi pareja, ni con ningún amigo, ni casi nadie habla así, ¿no? Pero, bueno, a veces sí, porque a veces mola hablar así, ¿no? Jugar de vez en cuando, un poco. ¿No? Un poco jugar. Pero tiene un poco que ver con, muchas gracias, que ver con esto, ¿no? Sí. Con esta idea de que hay algo también de epistolar, ¿no? De esa solemnidad que cuando alguien escribe, que parece que cuando escribimos somos más solemnes, ¿no? Mm. Incluso cuando escribimos un mail, muchas veces somos más solemnes que cuando hablamos, ¿no? Y bueno, no sé, es lo que puedo decir sobre esos microdiálogos, que en realidad son diálogos de dos personas que ya están después del fin del mundo, ¿no? Sí. Que son como una suerte de Eva y Adán que fundarán un nuevo mundo, vamos a decirlo así, ¿no? Sí, no. No, és que clar, això és molt interessant. És que malauradament no he pogut acabar tot el seu llibre, però sí que n'he llegit unes pàgines. I per tant, jo aquest context de fi del món no el sabia. Val? Sí, és que és la gràcia. Al principi del llibre no està situat. Però llavors em sembla molt interessant perquè a la princesa Ubós no hi ha fi del món, però sí que hi ha una gran decepció amb el present. Mm-hmm. És a dir, hi ha un moment que ella li diu el futur sembla antic i el present és una merda, el proper dia us parlaré d'animals. Perquè ja té ganes de dir jo, o sigui, això. Perquè a mi m'ho sembla. O sigui, em sembla que el futur... No, i aquí sí que em sembla que el present té un punt com antic, però en el sentit, o sigui, és una barreja estranya el present aquest nostre, perquè per una banda, no, hi ha tota aquesta artilleria ultramoderna i supersònica i bitcoins i vinga, fot-li, no, i tot això, no, que passa, i els drons i tal, i zooms, però per l'altre, no, els fronts plens de morts, com fa 100 anys, no?
Per això és curiós que digui això, no, de la fi del món, perquè no, aquí no és, no apunta cap aquí, però clar, si et poses a parlar de la fi del món, alguna cosa et passa amb el teu moment. Ya, es que yo creo que también hay una como una sensación que es muy generalizada en toda la literatura, ¿no? Esta sensación de un vaciamiento del presente, ¿no? Sí. Y que se ve en todas las literaturas. Yo por eso también he intentado hacer algo no como se dice ahora, distópico, que yo siempre utopía negativa, que es lo que es una distopía, pero siempre ahora se dice más distópico, pues digamos distópico. Porque en realidad, aunque se habla de un presente de decaimiento, es un libro totalmente esperanzador porque habla de un nuevo mundo, ¿no? Aparte de que yo no soy apocalíptico ni me interesa el discurso apocalíptico, porque es el discurso que te quiere meter miedo para tenerte controlado. Llevan 20, ¿cuántos siglos diciéndonos que esto se acaba? 30 siglos y esto aún no se ha acabado, ¿no? O sea, quiero decir que hay también una especie en mi libro de decir, no, el mundo puede ser una mierda, pero yo no soy una mierda y el mundo seguirá haciendo cosas, ¿no? Pero sí que es verdad que es algo generalizado, porque a mí mismo me salió también esta especie de presente, como de que algo se acaba. Ya está muy bien esto que decías tú, el futuro parece viejo, ¿no? Algo sí, más sí, o menos. Semblante. Y el presente es como una porquería, parece, ¿no? Sí, o sea, no, entonces, pero yo creo que es una cuestión de época, ¿eh? Porque esto se ve mucho en el cine, entonces, ¿cuántas películas o teleseries o libros hablan de, bueno, pues eso, en un mundo pues distópico, no hay futuro? Yo creo que eso a mí no me gusta en general, por eso yo creo que he intentado rebelarme un poco. Además, algo tan naif como ¿qué va a salvar el mundo? El amor. Diga, a tomar por saco. Vamos a decir, el amor salvará el mundo. Pero ahora vamos a argumentarlo, ¿no? Vamos a ver. Bueno, y la voz. Hay algo de la comunicación también en tu libro. La sensación. Bueno, hay mucho. Bueno, hay mucho de comunicación. Y de la voz registrada, por algo hay un vinilo ahí, si no, hay el buffy, los surcos y microsurcos que hay en las cosas. Es una imagen preciosa, que todo tiene surcos y microsurcos, ¿no? Por lo tanto, alguna música habrá. Lo que no sabemos es la aguja que puede extraer la música del mundo. Es lo que hemos expresado. Y eso es una... Sí, es decir, son cosas como que dan... Es esperanzador. A lo mejor soy muy naif. Puede ser, ¿no? Pero es que yo escribo para ser feliz. Y, o sea, para ser feliz no en el sentido aquí no naif, sino para estar emocionado y construir algo. Y yo creo que, bueno, pues que... Sí, no sé, sí, me apetecía hacer algo así, no sé. Bueno, és el tema d'aquesta veu del saber escoltar, del saber sentir, no? Clar, en el teu cas, ja ho has comentat, no? Que són cartes que ella escriu i que no reben resposta. I en el cas de l'Agustín hi ha un moment en què, clar, o sigui, és un silenci el teu, que és un silenci peculiar, no? Perquè ella insisteix, o sigui, hi ha moments en què dius, ah, t'he vist, li haurà dit alguna cosa? Clar, o sigui, és molt curiós perquè dins de les no respostes tot també vas elucubrant dins d'aquesta història entre ells dos, no? I en el seu hi ha... És aquest punt que dius... Ara voy a poner un spoiler muy grande, però... No importa, eso es una chorrada, los spoilers. Eso es para los libros malos. Los libros buenos da igual. Hi ha una cosa que és molt maca. Clar, són dues ciutats les que tenim, no? Sí, tenim Barcelona i tenim Venècia. I en aquesta Venècia, de cop i volta, apareixen bombolles de silenci. Ah, que bonito, no? M'encanta. No, és clar, o sigui, i em va sorprendre també aquest punt de la idea del silenci, de la idea de la no resposta, o sigui, aquest punt d'estar parlant, d'estar construint tota una sèrie de coses i que a l'altra banda no hi hagués aquesta resposta o que hi hagués aquest silenci, no? Que ells, la parella també, doncs hi ha una distància, també hi ha un moment de distància, no? O sigui, per tant, hi ha tot un joc amb les distàncies, amb el silenci. Jo no sé si té a veure també amb aquesta època tan maca que hem viscut, amb les pandèmies i confinaments i això, però em va cridar l'atenció per això, no? O sigui, perquè de formes molt diferents hi ha un joc poètic amb el callar, no? Amb el no veure, i a una altra banda, doncs, amb aquesta, diguem-ne, incontinència que té ella i amb aquesta necessitat, doncs, d'explorar a través de la reflexió, del parlar, de la veu, d'aquest registre... No, és, no sé si és una cosa... Sí. No, és que ja ho ha dit tot, és que té tota la raó. Bueno, jo em sento... Si té a veure amb el confinament, jo d'entrada pensava que no, però després he acabat pensant que sí i ja està. Vull dir, perquè sí que van estar... Això ho vaig escriure durant el confinament i realment és veritat que, a més,
El lloc físic en què vaig escriure aquestes cartes era sobretot a l'exterior. Ara ja no visc en un lloc tan espectacular, però en aquell moment vivia a la muntanya, vivia a Collserola, per sort, no? Clar. Llavors sortia fora i aquí a l'esquerra tenia una mata vegetal molt punky, molt caòtica, amb una flor, amb una rosa, no? I que en aquell moment tan bestial, no? Que de cop i volta aquella rosa era molt guapa, saps? Llavors hi havia dues cacatues allà penjades, tal, i vaig escriure les cartes molt a fora, però és veritat que hi havia una gran solitud. Mm-hmm. O sempre hi ha hagut una gran solitud, a veure, el que passa és que socialment, doncs, bueno, va ser com ja directament com una cosa molt, molt general, no? És a dir, la reflexió sobre la solitud i també, no, encarnar-la en primera persona, des de diferents llocs, no? Que també va ser una solitud viscuda de maneres molt diferents, no? I llavors, sí, curiosament, en aquest moment em poso a escriure cartes en què ell no contesta mai. Sí que, com tu deies, i aquí hi ha una certa història, per tant, potser sí que hi ha... És que a mi m'és igual definir els meus llibres el gènere, francament, però li podríem dir novel·leta epistolar, passa alguna cosa. A vegades ella ho diu, no ha passat res d'ençà que us he escrit l'última vegada. Diu, però sí, diu, entre el lapse de temps que hi ha d'una carta o l'altra, ha passat que us he vist, uh-huh. I jo l'únic que sé és que des de llavors tinc la boca diferent. Home, bueno, doncs, se suposa que alguna cosa més enllà, no? D'una trobada fortuïta ha passat, però són moments molt, sí, petits, no? Uh-huh. I era una pregunta que em feia, de si encloure tot el text allà dintre en cartes o posaré una història, però és que la història era el cap d'ella i d'una dona que bàsicament disposava de les regles del joc amorós. Perquè, clar, com que no hi trobava ningú a l'altra banda, total, és bastant evident que les tenia totes elles, no? Les cartes. Sí. Yeah. Bueno, es que yo creo que lo de la pandemia, los confinamientos, a mí me han preguntado mucho, pero esto, esto no tiene nada que... Pero yo, como parte que fue escrito ahí, yo creo que hay algo influido, ¿no? Es imposible que no. Es imposible, ¿no? Que no. Es lo que decías tú, es imposible, ¿no? Y lo del silencio en mi caso, bueno, viene por muchos lugares, no lo sé. En mi caso, hombre, evidentemente que escribas cartas y que no haya una contestación es el silencio absoluto, ¿no? Y en tu caso, y en mi caso, bueno, yo creo, ahora me estaba acordando que en mi novela Trilogía de la Guerra, uh-huh. La que ganó el premio Biblioteca Breve, la primera página precisamente pone que el silencio no existe, que el silencio es una construcción cultural, el silencio es una construcción hecha por la filosofía y luego continuada por la burguesía, bueno, pero que en verdad el silencio no existe. Esto me lo contó un músico un músico argentino que se dedicaba a música concreta, que es la música que va grabando, que intentó buscar un lugar del mundo donde no hubiera sonidos, ¿no? Y además ya te adelanto que los lugares más ruidosos del planeta son los lugares que llamamos naturales, las selvas, no sé qué, ahí, o sea, grabas eso y no, es aún más que las ciudades. Es decir, el silencio no existe, es una construcción cultural, bueno, pues filosófica, ¿no? Entonces eso siempre me ha interesado, pero como algo muy breve, algo que está en el libro que me interesa mucho, que es la idea de cuando una pareja se rompe. Uh-huh. O sea, cuando una pareja se une, cuando una pareja cuando dos personas se unen, a mí siempre me ha fascinado esta idea de que construyen un mundo propio que solamente ellos pueden ver. Uh-huh. Nadie más puede ver en el planeta Tierra. Y eso es algo que me parece único, increíble. Uh-huh. Que exista un objeto en el planeta Tierra que solo pueda ser visto por dos personas y solo por dos, a través de un lenguaje, de unos gestos, unos tactos, todo. Pero luego la siguiente pregunta es, ¿y qué pasa si la pareja se rompe? Y entonces viene una parte que a mí me parece desoladora, melancólica, increíble, un crimen, en verdad es un crimen, que es que cuando una pareja se rompe, ¿a dónde va esa ciudad que han construido juntos? Pues mi idea es que queda sola, sin habitantes, flotando por el planeta Tierra, buscando, y ya nadie podrá volver a pisar esa ciudad jamás. Ni los antes amantes podrán volver a esa ciudad. O sea, es una ciudad hecha de puro silencio, ¿no? Y yo creo que eso es verdad. Yo creo que cuando dos personas tienen una relación, aparece una tercera persona, que es la que crean entre los dos, que es esa tercera ciudad, tercer lenguaje, llamémoslo. Y si se rompen esa pareja, eso queda silencioso para siempre. No se destruye, ahí está, no se destruye, permanece como ruina.
esa idea para mí sobrecogedora es una idea que yo aún no entiendo como ser humano y que lo ha escrito mucho y le daré, sé que volveré sobre ella, ¿no? Porque a mí aún decirla me parece estremecedor y tiene que ver con el silencio, con lo que hablábamos del silencio. Y, por supuesto, seguramente a lo mejor una persona que escribe cartas, algo epistolar, y no tiene un retorno, a lo mejor en verdad, se me ocurre así de repente, le está escribiendo a esa ciudad perdida. Que es muy interesante, esto me encanta, ¿eh? Pues es que a lo mejor está escribiendo a esa ciudad perdida, ¿no? Sí, sí, sí. A esa ciudad que ya... Bueno, es que de hecho, ahora te digo una cosa, esto es un poco fuerte, ¿eh? Pero tira. Sí. No, porque claro, es que al final hi ha una carta, totes són cartes en primera persona, però n'hi ha una que ja parla a... Mira. Gafi. Claro, claro. Sí. Ah, bueno, és que clar, és que ara m'impressiona, saps? Diu que parla en tercera persona, no? És a dir, signa seva, ja no se sap exactament qui escriu, i de cop i volta diu que no sap a què ha estimat, però potser no diu exactament a una ciutat, però sí que diu a un edifici. Entonces dice... Qué bueno. Diu, clar, és que és fort. Diu, ha marxat convençuda que allò que ha estimat no és un vers que l'ha dut fins a ell, ni tampoc la curiositat astronòmica de veure's parlant un idioma que ni sabia que hi fos, i encara menys la pulsió que executa o refusa, depenent de l'humor o del dia que fa. D'allò que ha estimat se'n pot dir, més aviat, edifici. Un edifici opulent i ondulat, suculent i sinistre, extravagant i espremut i retort com ell sol. La construcció dissident, que casualment és urbana, però que podria haver estat una obra silvestre i una obra espontània. Qué bueno, claro, es que es la misma idea. No, es que es la misma, pero bueno. Tú la habías conceptualizado, yo no, ¿eh? Ya, no, qué bueno. Hostia, bueno. Qué fort. Sí, sí. Y, no, y además y crear un lenguaje propio que al final es crear un mundo propio, un edificio propio, uh-huh. Bueno, una construcción propia. Sí, sí, sí. Sí, no, és que, bueno, és que de fet heu construït dos llibres que són diferents però que alhora dialoguen d'una forma molt curiosa. Sí, sí, sí. Perquè és això, sí, bueno. Transmeteu una sèrie de sensacions i de reflexions des de, és això, o sigui, des de espais diferents però que... Claro. Que van pel mateix lloc. Llavors, què passa? Que se'ns està acabant una miqueta el temps, ja, em sembla a mi. Sí. I clar, jo no sé si voleu comentar alguna coseta més del llibre, si voleu, ho tanco jo. Per no. Mi? Jo, em sembla molt bé. Clar, la sensació és... Els dos llibres és això, sí, un com podeu veure és més reduït, és més petit, però la veritat és que té aquesta delicadesa i alhora aquesta brutalitat, perquè té moments que són molt... Bueno, no ho hem parlat, en els dos llibres també, déu-n'hi-do, la presència del cos que Ui, hi ha. Claro. Esto sí. Eso da para un tema aparte, ¿no? Que, o sea, hay una voluptuosidad y hay una cosa carnal y una cosa... Sí. Bueno, és brutal. Sí, molt de... Sí, l'altre dia una amiga em deia, diu, hòstia... Diu, he comptat quantes mamades hi ha. I dic, però què dius? Es va posar a comptar-ho i jo tampoc aquesta no la sabia, tu. I em va dir, n'hi ha cinc. I dic, vale, molt bé, saps? Sí, no, claro, el cuerpo, la presencia... Claro, bueno, es que el cuerpo, yo, que aparte, es el gran tema de nuestro tiempo, evidentemente, ¿no? No os fijo, o sea, yo me... No sé, cómo decir, cuando yo tengo ya 54 años, 55 voy a cumplir, entonces tengo un recuerdo de los años 70 que era pequeño y recuerdo que todas las revoluciones, bueno, yo esto lo sabemos, pero digo que está en mi memoria, pasaban por la revolución social siempre, por la masa. Y hoy día, si os fijáis, no hay revolución social o revolución de masa que no pase también por la revolución corporal. Sí. Como un embudo, ¿no? Somos como un embudo que viene todo... Y el cuerpo es el gran tema de nuestro tiempo. Y cualquier, incluso cualquier revuelta o revolución social tiene que ser legitimada antes por los cuerpos individuales. Y fue algo espontáneo, que tampoco es que yo hable mucho del cuerpo en general en mis libros, pero en este es una constante. Salió mal, sí. Sí, salió así, boom, es una constante. Sí, sí. ¿No? Pero bueno, creo que dices que hay que terminar. Sí. Pero no acaba y media, no era de 5:30 a 6:30. Bueno, es que más que nada porque ahora luego tendrán que venir también el... Ah, vale. Y así también momento de microfonar. Claro, perfecto. Pero bueno, em sembla una bona manera també de poder anar tancant aquesta idea del cos, no? Perquè en el fons, vulgueu que no, esto son construcciones, son cuerpos también, no? No son humans, però déu-n'hi-do la humanitat que hi ha dins. I la veritat és que són... És això, sí, són dos llibres que...
que funcionen molt bé, que us els recomano moltíssim, perquè jo, per sort, no els han fullejat gaire, perquè si no haguessin trobat que hay subrayados, hay remarcados, hay, no, allò, perquè són per aprofundir-hi. I és això, i per una altra banda, parlant de l'amor, que, hombre, que és un gran tema, no? I res, per cert, us comento que ells estaran ara després a dalt, que hi ha un espai habilitat, no sé, quan heu entrat, que hi ha, diguem-ne, com la petita llibreria, hi ha unes taules on ells signaran si voleu. Moltíssimes gràcies. Sincerament, em podria estar aquí una hora més escoltant-vos, perquè és molt interessant, perquè o sigui, són llibres que són molt interessants, però és que a més, clar... Bueno, te lo debemos a ti, que ya sí. Has hecho las conexiones también, sí, ¿no? Sí, exacte. O sea, que... Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, i és això, després tornaré a mirar. Gràcies, veus? No, però si tu l'has dit... Però... Sí, però jo m'olvido. Tindreu això, el Màxim Osipov, i després, això, Eva Baltasar, la Marta Carnicero i la Laura Agost. I res, moltíssimes gràcies, que gaudiu d'aquests diàlegs i que gaudiu del Sant Jordi. Gràcies. Merci.